Benvinguts i benvingudes a la prova de valencià de la Siacova del nivell A2, organitzada per la Universitat de València. Quaderns. Per a poder fer la prova, us han donat dos quaderns. El quadern d'examen, en el qual hi ha els enunciats de les activitats, i el quadern de respostes, que és on heu de contestar les preguntes i escriure els textos d'expressió escrita. Aquest és l'únic quadern que es corregirà. A l'entrada us hem donat dos adhesius. Per tal de garantir l'anonimat, heu d'enganxar en la portada del quadern de respostes el que no té les vostres dades personals. L'altre el podeu destruir. En el quadern d'examen podeu fer esborranys, anotacions, subratllats, però no es tindran en compte a l'hora de corregir. Estructura i durada de la prova. La prova consta de quatre àrees. Comprensió oral, que val un 30%, comprensió escrita, que val un 25%, expressió escrita, que val un 15%, i expressió i interacció orals, que val un 30%. Per a superar la prova, cal obtenir una puntuació del 60% del total. A més, l'àrea 4 s'ha d'aprovar amb un mínim del 50%, i, de les altres tres àrees, una es pot aprovar amb un mínim del 40%, sempre que la resta se supere amb un mínim del 50%. En aquesta fase, només us examinareu de les tres primeres àrees. La prova té una durada de 2 hores i mitja, que començaran a comptar des que s'acabe l'àudio del primer exercici. Una vegada acabat el temps, no es podrà escriure res al quadern de respostes. Resultats provisionals. La persona responsable anotarà a la pissarra la data de publicació dels resultats provisionals. Instruccions de realització de la prova. A l'hora de fer l'examen, heu de tenir en compte les instruccions següents. La prova s'ha de fer amb bolígraf blau o negre. No es pot utilitzar llapis. No s'ha de redactar en majúscula. No es pot fer ús de tinta o cinta correctiva. No es poden posar dades personals reals ni cap altra informació o senyal que permeta identificar la persona que s'examina en cap part del quadern de respostes. Això serà motiu d'anul·lació. No us podeu emportar cap document de l'examen. Les respostes errònies no descompten, excepte en l'àrea d'expressió escrita. Si necessiteu un justificant d'assistència, demaneu-lo a la persona responsable de la prova. Llegiu les instruccions que hi ha en el quadern d'examen. Tot seguit, començarà la prova amb l'àrea de comprensió oral. Escoltareu 2 vegades els àudios de cada exercici i tindreu temps per a respondre a les preguntes. I no oblideu apagar o silenciar els telèfons mòbils. Moltes gràcies.